Bé, ens hem vist obligats a intervenir davant del que creiem que podrien ser alguns dubtes pel que fa a la pàgina de Patreon de Nil Garcés, ja que... Sí, és el nostre col·lega i li volem donar un cop de mà. Sí, ja que en alguns llocs com a Estats Units està més estès, però aquí és una cosa bastant nova. A través de Patreon, la gent pot fer un petit donatiu a algun projecte que tingui una certa continuïtat i d'una manera senzilla i directa. Sí, el Nil Garcés m'ha comentat que li agradaria treure temes amb regularitat i aquesta és la millor forma d'ajudar-lo a cobrir les despeses de gravació i promoció. Aquesta és la seva pàgina de Patreon i com podem veure a la banda dreta hi ha les diferents opcions a donar, cadascuna amb la seva recompensa. I té gràcia perquè tenen títols molt divertits. El Nil és un tio molt catxondo. Sí, i a la banda esquerra hi posa quina quantitat vol i per quin motiu. Però no només és això, també hi ha el contingut Patreon. Efectivament, a Patreon Nil hi farà publicacions que només podran veure aquells que col·laborin econòmicament, com making-ofs, fotos o preguntes obertes. Tot i que també hi pot posar de tant en tant publicacions obertes a tothom, com aquesta d'aquí. Si esteu interessats en donar-li suport, l'únic que cal que feu és clicar un like i us apareixeran les diferents opcions que teniu. Sí, perdoni, jo tenia un dubte. M'agradaria col·laborar amb això del Nil Garcés i tal, però això de donar una quantitat cada mes, hòstia, és una mica massa, no? Vull dir, si me'n canso, puc deixar de fer-ho o com funciona això? Sí, és una pregunta molt assenyada, de fet. És clar que en qualsevol moment podeu deixar de donar diners. Ara bé, el que el Nil Garcés aprecia enormement de Patreon és que li permet tenir una mínima idea de quants en rep cada mes. És aquest el motiu pel qual us encoratja a participar-hi, ni que sigui durant un període temporal. A part que s'hi pot col·laborar amb donacions molt petites, com $1 al mes o 2. Ei, perdoni, potser no l'he entès bé, però ha dit dòlars? Perquè aquí anem amb euros. Sí, entenc la teva inquietud, però per això no cal patir, perquè tu quan tries la teva opció en dòlars, ells després fan la conversió en euros i t'ho descompten tot en euros, per tant no hi ha cap problema. Bé, doncs, si no els fa res, per avui ho deixarem aquí. Gràcies per la seva atenció.